Hola, Lutres! Avui que està nevant, pràcticament a tot Catalunya us porto un experiment de neu artificial. Per si voleu jugar amb la neu sense congelar-vos les mans, prepareu el vostre lap i comencem. Per fer aquest experiment, primer de tot necessitem bicarbonat i també condicionador de cabell. També necessitarem un got, o en aquest cas un vas de precipitats per mesurar, i un bol on fer la nostra barreja. Per començar, barrejarem el bicarbonat amb el condicionador de cabell. Hem de fer una quarta part de condicionador per cada unitat de bicarbonat. I què vol dir això, direu? Doncs mireu, per exemple, el que faré serà omplir fins al número 200 el bicarbonat i fins al 50 el condicionador, perquè el 50 és una quarta part de 200. Així que, comencem a mesurar. Molt bé, quan ja ho tinguem, ho afegim al nostre bol per barrejar. Ja podem despedir-nos del bicarbonat i ara anem pel condicionador de cabell. Posarem fins al número 50, que és una quarta part de 200, que és el que hem posat de bicarbonat. Fantàstic, ens despedim del condicionador. I ara ho hem de barrejar. I per aquelles persones més atrevides ho podem fer directament amb les nostres mans. Ens arremanguem per no tacar-nos gaire i comencem a barrejar. I una cosa molt important quan estem fent experiments científics és que hem de tenir molta paciència. Ja ho diuen, que la paciència és la mare de la... Efectivament, la paciència és la mare de la ciència. Doncs sabeu qui en sabia molt de refranys catalans? La meteoròloga lleidatana Mònica López i Moyano, que en el seu llibre Si no plou, plourà, ens explica com els refranys parlen del temps, fan prediccions sobre el futur i ens donen consells assenyats i enginyosos que ens remeten a una cultura lligada a la terra i a les seves tradicions. Mireu com ha agafat forma de neu. Us agrada? Doncs si voleu em podeu etiquetar en els vostres experiments de neu artificial. Gaudiu molt i no us congeleu els dits. Adeu, Lutres!